exclusivament d'esturisme. Ses gens d'Eivissa no ens hi enriquim amb esturisme. Ben al contrari, a silla d'esglamur, com li diuen ridículament alguns, una bona part de sa gent és cada dia més pobra i sa qualitat de vida més minsa. Hem d'assumir la responsabilitat que ens pertoca des despropòsit en què s'ha convertit Silla. Despersonalitzada, massificada, envaïda, privatitzada i venuda a inversors immobiliaris. Ha esgotat en recursos naturals. També li hem sacrificat el paisatge, devastat en benefici d'uns pocs per mastodòntics edificis, mansions de dubtosa estètica i autopistes desproporcionades. Sovint hem mirat cap a un altre costat quan tocava mirar el front. Hem mostrat indiferència en comptes d'indignació. Ens hem resignat quan hi havia que lluitar i també sovint hem donat preferència a interessos que no tenen cap relació amb el nostre suposat amor per Silla. Jo dic prou! ¡Especulación!